como no havíamos de ver esto. Miren, això és està dedicat a Ramon Llull, que ara fa 700 anys de la seva mort, i és el llibre de les bèsties. I allà hi ha coses que jo passaria d'allà, perquè està molt liat. No, pues no cal que entri. Anem a veure què queda. Asumimos ahí. Som-hi? Vinga, va. D'aquí.